Aquest és un poema d'un llibre que es titula Nocturns, que va ser publicat l'any 2002. El títol del poema és Una petita música nocturna. Vine a morir-te amb mi. Sense cançons t'ajudaré a despullar-te de la sang, cap a poc a poc i dolçament a despullar-te de la carn. Vine a morir-te amb mi. T'ajudaré i m'ajudaràs a despullar-nos de la llum i la foscor de la temperatura, mansament deixar l'ombra i les formes. Per un instant la il·lusió que et mors amb mi, que en tu m'he mort. Vine a morir-te amb mi. Vols morir-te donant-te'n o vols morir sense donar-te'n? Què vols per última sensació? Vols adormir-te o vols un dalt a baix? Vols un naufragi en la geometria? Vols contemplar l'aura de l'herba? Vine a morir-te amb mi. Vols transformar-te o vols espanyar-te? O vols menjar-te l'escardot que va pintar Sánchez Cotán? Els errors ja no són ni dolorosos, ja no són res. Vine a amassar l'oblit dels altres, vine a morir-te amb mi. Sense mancança, sense resistència, sense pensar si algú vol perdurar, vine a oblidar-te i a dissoldre't, vine a desfer la teva cara, els teus efectes i el teu nom, vine a extingir tots els paisatges, vine a morir-te amb mi. De tu mateix deixa't anar sense límit de reconèixer, rient de tot sense rialles, sense necessitar el sentit de la necessitat d'això que ve, assenta igual qui sóc, vine a desfigurar-te, vine a morir-te amb mi. Vine a desdir-te, vine a desvoler, a obscurs camins trobant-te disponible, Vine a ser el xai que Abram degullarà en lloc d'Isaac perquè enmig de sanglots, d'amor i de paura, dibuixem el desig que ens ocupa reinventar. Vine a morir-te amb mi. Vine a escolar-nos entre l'aire, amb un estremiment dels ossos. Vine a ajudar-me a preparar que ningú no plori per tu, que mai ningú no plori per nosaltres. Vine a de la gravetat vine a morir-te amb mi. Vine al silenci de la neu, vine al glaç negre de la pedra, vine a fer-te envejar pels àngels des de la veu d'un nen tan blanc com el més blanc dels ulls que et volen. Vine a venir, vine a voler, vine a morir-te amb mi. Vine a morir-te amb mi. Vine a escoltar-nos sense mots, fins a la pèrdua, fins a la infantesa fins al vent de lluna i la mudesa, fins als jardins insomnes, fins a la desnaixença. Vine a morir-te amb mi.